Doncs el projecte de lloguer solidari consisteix en que es posen a disposició dels ciutadans 3.000 habitatges que procedeixen o bé de promotors o bé de dacions, que tenen un preu que oscil·la entre 85 i 300 euros i que l'obra social ens subvenciona la meitat d'aquesta renda. És a dir, com a màxim, doncs una persona pagarà 150 euros de lloguer. El precio que nos da es asequible. Yo, por ejemplo, yo estoy parado, estoy en un cursillo de limpieza, estoy con la ayuda familiar, ya que no, si cogiera otro piso no podría pagarlo, que gracias a este piso yo me he casado, gracias a la obra social he podido hacer muchísimas más cosas que estando en mi casa, por ejemplo, en casa de mi madre, que no podía aspirar a nada, no puedes aspirar a tener un hijo como lo tengo ahora. Bàsicament és el preu del lloguer, d'acord, que és molt econòmic i bueno, està adequat per les persones, gent jove. Tenim una invalidesa d'un 60-70% i on vivia jo no havia ascensor, vivia un quin pis. I clar, al vindre aquí doncs, hem trobat doncs, totes les avantatges i millores per tot. Aquest projecte consisteix en poder donar accés a les persones que tenen més dificultat d'accedir a un habitatge, poder facilitar-los pisos de lloguer amb una renda el més assequible possible. En aquest cas estem parlant de 3.000 pisos arreu de l'Estat amb una renda mensual que estaria entre 85 i 150 euros al mes, IBI i despeses comunitàries incloses. Aquest lloguer, que seria, com us deia, entre 85 i 150 euros al mes, seria resultat d'una subvenció, d'una ajuda que l'obra social faria pagant la meitat del lloguer. Sobre aquests habitatges que existeixen, existeixen a tot l'Estat inutilitzats, són els que aprofitem o intentem reciclar, entre cometes, per aquesta via. I com que el diagnòstic és el que és, i malauradament aquesta situació de famílies amb dificultats per mantenir la seva... per arribar a final de mes, per dir-ho molt ràpidament, existeix, doncs una manera de fer front a aquesta situació és posar a disposició d'aquestes famílies, preferentment famílies, no vol dir que si és una parella sense fills, evidentment també tindrà accés, i si és una persona sola també pot tenir accés. Primer, els requisits és per un tipus de famílies que tingui uns ingressos màxims. Hem agafat nosaltres uns ingressos màxims de 2,5 vegades l'IPREM. Aproximadament són uns 18.500 euros anuals. Ens han posat una característica, que és que han de tindre una renda mínima d'ingressos de tal manera que el lloguer que aniran a pagar no pugi més del 30% de la seva renda. Això ho hem avaluat aproximadament amb uns 6.000 euros.